Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. L'alcalde de Flix, Francesc Barbero, ha plantejat un segon mandat en majoria al consistori, de nou amb el suport de l'únic regidor socialista. Es reedita així una fórmula que també ha estès a Junts i la CUP, que han declinat l'oferta. L'altra novetat al Cartipàs és la creació dels regidors de barri per facilitar el contacte directe dels flixancos amb l'administració local. Els governs dels pobles, contra més gent hi sigui millor, i les bones idees no són patrimoni de ningú i sempre estem convençuts que qualsevol regidor pot aportar coses en positiu. Restaran a l'oposició Junts i CUP, que doncs, continuen sense mostrar cap interès per formar part i en els quals pensem que doncs, no hi ha gaire marge ara mateix per a l'entesa a nivell local. Eixos principals del mandat, el desenvolupament industrial després del tancament d'Ercros, amb l'arribada de gas ibèrica i la gestió del projecte de la planta de biogàs amb una subvenció dels fons europeus de recuperació. Barbero també ha avançat la construcció d'un apartador per a trens de mercaderies de fins a 750 metres finançat pel Port de Barcelona. El Port de Barcelona invertirà doncs, una quantitat important de diners per a permetre que trens de llargada important, de fins a 750 metres, que són els estàndards que ara es fan servir en transport de mercaderies per a Europa, doncs se puguin creuar i es puguin estacionar en aquest espai de l'estació de mercaderies de Flix. Barbero s'ha mostrat satisfet perquè l'Institut de Flix serà el primer centre de les Terres de l'Ebre que impartirà el cicle superior en energies renovables, uns estudis que tenen molta demanda en altres centres i que s'han instal·lat en una de les principals zones de producció d'energia renovable del país. I pensem que és una magnífica notícia que el territori que tenim més implantacions eòliques i fotovoltaiques, no? Les Terres de l'Ebre, especialment la Terra Alta i la Ribera, és on se concentren bona part d'aquestes instal·lacions, tinguem també aquella part positiva, que són els estudis, que són la formació de treballadors capacitats per a treballar en aquestes plantes. El pròxim 19 de juliol, Barbero serà elegit nou president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Malgrat les discrepàncies per la gestió dels fons nuclears, governarà de la mà dels socialistes en una presidència que espera siga continuista i aborde els reptes de comarca com ara la implantació de noves empreses tecnològiques.